Benvingut a MC Mutual. Entri a l'àrea privada i podrà gestionar i consultar tot el que necessiti. És fàcil i útil. Ho mirem? Som-hi! Per gestionar les absències, podrà consultar en tot moment i en temps real els treballadors atesos a la Mútua. Revisi si té notificacions pendents. Obtingui els codis assistencials per presentar les notificacions d'accident de treball. Podrà consultar els descomptes a aplicar en les assegurances socials i el detall de cada cas. Validi la informació abans de presentar les assegurances socials i així evitarà futures deduccions indegudes, estalviant recàrrecs del 20%. Consulti la seva cartera i l'estat d'afiliació d'empreses i autònoms. Sol·liciti farmacioles o reposicions online. Accedeixi a publicacions sobre actualitat legislativa i personalitzi-la amb les seves dades. Informi's sobre els convenis sectorials a nivell nacional, autonòmic i provincial.